Apartidista. Comunitària. Lliure. Crítica. Contrainformació. A pe de calle. Assembleària. Independiente. Alternative. Autogestionada. La veu de moviments socials. Som una televisió amb 16 anys en antena, difonent les lluites de base popular, emetent programes de creació pròpia, crítica i d'entreteniment. Som plataforma de difusió d'altres col·lectius en xarxa amb altres mitjans informatius alternatius. Des de la Mosca Televisió demanem la teva col·laboració per poder seguir emetent mínim durant un any. Per poder seguir sent l'altaveu dels moviments socials. Ajuda'ns a continuar en antena. Fes-te soci, ajuda'ns a volar. Dona, dona, dona.